Així és, enguany no es celebrarà el tradicional despatx entre el rei i el president del govern aquí al Palau de Marivent, segons ha confirmat la Casa Reial. El motiu, com bé explicàveu, és que Felip VI viatja avui a Madrid, on demà es reunirà amb Mariano Rajoy al seu despatx del Palau de la Zarzuela. La incertesa política d'aquests moments provoquen, per tant, que enguany no es produeixin unes imatges ja habituals dels estius a Mallorca. Una tradició que va començar el seu pare, el rei Joan Carles, que es va reunir aquí al Palau de Marivent amb tots els presidents del govern. El rei Felip tornarà a Mallorca abans del cap de setmana, tot i que la Casa Reial no ha confirmat quin dia serà. Això sí, el rei Felip, segons la seva agenda, té previst que dissabte, hora baixa, lliuri els trofeus de la Copa del Rei de Vela a Palma i que després, al capvespre, presideixi la recepció a les autoritats i als representants de la societat balear.